Hola, soc Laura Cester i treballo a l'Institut d'Investigació d'Intel·ligència Artificial i vinc aquí a recomanar-vos dos llibres, com no, sobre intel·ligència artificial. El primer és 100 coses que cal saber d'intel·ligència artificial, de Ramon López de Màntaras, un investigador de la casa, i és un bàsic per conèixer una mica què és la IA i l'estat actual d'aquesta disciplina que ja forma part del nostre dia a dia. Moltes respostes, però també alguna pregunta que convida a reflexionar, i jo crec que és molt interessant perquè també aborda alguns aspectes que normalment poden passar desapercebuts o no són molt coneguts o no s'expliquen massa bé. Per altra banda, també m'agradaria recomanar un altre investigador, el llibre Com els algoritmes condicionen les nostres vides, de Vicent Costa i Enric Sanebra, que és un llibre que, òbviament, també aborda la IA, però des d'un punt de vista molt més filosòfic, des de l'ètica. I mitjançant exemples quotidians, reflexiona sobre les implicacions morals, socials, que els algoritmes tenen en el nostre dia a dia.